exemple si sou els Metallica. A veure, AC/DC, Metallica, Ei, està 50 això avui, Va, doncs vinga, anem a començar amb aquesta selecció de temes que coneixeu. De ben segur, si més no, els pares, els temes heavies. Vinga, va, som-hi! Els concerts de heavy no hi soldeu saxo. Però nosaltres som Heavy per Chicks! Vosaltres, va! Els núvols, les seves muntanyes, el cel
sense tornar a fer-vos aquest heavy per xics, amics de Banyoles. Va, anem-hi o què? Us veurem saltar, sí o no? Us sentirem cantar, sí o no? Uau! Amics de Banyoles, us heu passat bé, sí o no? És possible que haguéssiu anat a moltes festes d'un concert de heavy com aquest mai? Oi que no? Perquè aquest és un concert de... I com hem pogut veure, hem adaptat els temes més coneguts del heavy a molts dels temes més coneguts per vosaltres, perquè aquest és un concert de heavy per xics. I l'únic que volem, i ens agradaria molt haver aconseguit, és que marxéssiu a casa vostra, cadascun de vosaltres, sent una miqueta més heavies del que éreu abans de venir. Ho hem aconseguit, sí o no? Doncs ens feu els heavies més feliços del món! Vinga, som-hi a saltar, Banyoles! Un, dos, tres, sí! Heavy, heavy per xics, heavy, heavy per xics, heavy, heavy per xics, heavy, heavy per xics, Ens fem una foto o què? Sí, no? No en tenim cap nosaltres encara així, amb tanta gent aquí.